Són coneguts els vídeos i els judicis del jutge Frank Capriol als Estats Units, a l'internet els podeu buscar, en els que ell fa sentències, a vegades estranyes, i sol indultar i perdonar a molta gent que ha comès petits delictes o petites faltes amb el cotxe. Una vegada va rebre un veterà de la guerra de Corea, un senyor gran que havia fet un error, i l'home no podia pagar la multa, i llavors el jutge li va dir: «Miri, ha rebut la carta d'algú que el seu pare havia estat un veterà de guerra i per respecte havia enviat una petita quantitat de diners per poder ajudar algú que estigués en dificultats. Crec que és un bon cas per fer servir aquests diners que ha rebut el jutge». No es coneixien personalment, però tenien quelcom en comú, el sacrifici pels demés en una guerra i el fet de servir. Nosaltres no mereixem que ens paguin aquesta multa, però malgrat que cometérem errors, sempre hi ha un Déu que està disposat a pagar aquesta multa per tu.